El Club Deportiu Palafolls ja porta a les seves esquenes 75 anys incentivant la pràctica de futbol a la localitat. I és que poden estar contents pels resultats que els està donant les seves pertinents categories, amb golejades de 12-2, com va fer en l'última jornada el prebenjamí contra la Unió Esportiva Caldes. En aquesta última jornada van disputar els seus respectius partits totes les categories del Club Deportiu Palafolls, exceptuant l'Escoleta. Com hem dit anteriorment, el prebenjamí A va golejar a la Unió Esportiva Caldes amb un resultat contundent de 12-2. Resultat que fa que es situen en aquests moments en segona posició a la classificació general a només 3 punts de la Unió Esportiva Breda. El benjamí A va aconseguir la victòria a l'enfrontament per 7-2 a la Ter Brugent. Victòria que fa que pugin a segona plaça. Van tenir moltes ocasions durant el partit i els protagonistes de la jornada van ser Òscar amb 2 gols, Sergi amb 3 i David i Iker amb 1 cadascun. Per contra, el prebenjamí va caure davant el líder de grup amb un 1-6. L'autor del gol local va ser en Jordi Pérez. I és que, sens dubte, poden estar contents amb els resultats que estan aconseguint els més petits del Club Deportiu Palafolls.